tenen que canviar el xip, perquè fins ara es movien amb unes altres coordenades, pròpia també d'una situació que era diferent de l'actual. És a dir, les entitats estan tenint projectes molt valuosos, però la interlocució més habitual, més fàcil i més professional era amb les administracions, que d'altra banda delegaven amb elles moltes feines. Per tant, no tenien que buscar-se altres fonts. Ara això s'ha acabat. S'ha acabat per la crisi i potser també s'ha acabat perquè això podia generar una falsa dependència que minvava fins i tot la seva possibilitat potser de creixement. El que passa que amb aquest canvi de paradigma han de buscar què han de fer i aleshores iniciatives com la llei de mecenatge o com la seva pròpia professionalització de determinats serveis, tenint present que sempre ho fan sense ànim de lucre, que és el que les identifica, poden ser els mecanismes adients. El que passa que el que és molt important també de la llei de mecenatge o de les normes que es facin per potenciar-ho, és que tingui present que les associacions tenen un perfil molt diferent. Miri, en aquest moment a Catalunya tenim més de 47.000 associacions al registre. Després veurem quantes estan vives, quines no, què fan, quines són particulars, quines són generals, però s'han de buscar eines que possibilitin que les que estan fent feina d'interès general veritablement el fan d'una manera i reben la financiació adient, sense despilfarrar, que és el que fa també molta por, uns recursos que ara seran molt més reduïts. I per això, mecenatge, quan ho veiem ara, de vegades està pensant molt en grans associacions, en grans fundacions, i hem de buscar també altres eines, més a mida per iniciatives que no per petites són menys importants.